Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver vingut. Estem reunits per commemorar el 80è aniversari de les normes de Castelló. Per això em vull dirigir al senyor Vicent Climent Jordà, al senyor Isidor Marí, al senyor Ferran Carbó, al senyor Vicent Moreno, al senyor Joan Francesc Mira, al senyor Germà Colón i al senyor Vicent Pitarc. No cal que us digui el que són cadascú d'ells i el que representen. Avui estem reunits, com deia, per commemorar 80 anys de les normes de Castelló. El 1982 es van celebrar a Castelló, el cinquantenari es van celebrar, o es va celebrar el 50 aniversari del mig segle, i ho va dir en Joan Fuster, que les normes de Castelló havien posat les coses al seu lloc. En fi, sense la unificació ortogràfica, la unificació lingüística, no hi ha unificació nacional i no hi ha unificació moral del nostre poble. No sóc pas jo qui hagi de fer una glossa, no solament perquè no sóc especialista, sinó perquè em limito a presidir l'acte o a moderar-lo, encara que no cal moderar res, per fortuna, en realitat. Doncs només vull celebrar aquest acte commemoratiu i important, crucial, per una decisió, la de les normes de Castelló, que ens va absolutament fonamental per la construcció del nostre poble, la reconstrucció del nostre poble al segle XX i al XXI. Gràcies a les normes hem aconseguit allò que altres pobles d'Europa van aconseguir molt abans. Recordeu que llocs com França, la normalització del francès del segle XVII, es parla a tots els llibres de literatura i cultura general francesa com un acte importantíssim per la nació francesa. El mateix va passar molts anys més tard amb el cas de l'italià i fins i tot el de l'alemany, que tot i que la Bíblia de Melanchthon i la Bíblia de Luther, les dues Bíblies, van esdevenir l'alemany normatiu, tot el moviment nacionalista alemany del segle XIX va considerar que allò era absolutament fonamental transformar el que era la norma amb això, igualment amb la Bíblia anglesa, i sobre el King James, la versió de King James, el rei Jaume I d'Anglaterra, i això va ser complementat en molts països amb la creació d'una acadèmia nacional. Nosaltres hem anat a poc. Anglaterra no la tenia, però de fet, per certes coses, la Universitat de Cambridge i per altres coses, la d'Oxford, constitueixen, i avui en dia també, en el cas dels Estats Units, el que va crear l'esforç de Webster, que va crear el diccionari de l'anglès americà fonamental, doncs cada país ha trobat la seva via. I nosaltres, no em vull allargar, però hem de recordar que el cas de Catalunya i dels països catalans és tardar, per raons que tots coneixeu, de construcció nacional. És una de les darreres, quan ja els hongaresos, fins i tot, per no esmentar França, Itàlia, Alemanya, Itàlia una mica tardant al segle XIX, però el cas dels hongaresos i altres llengües europees també van trigar molt, però nosaltres vam trigar moltíssim. O sigui, l'any 32 és una data molt tardana, però que requeria el que va requerir. Voluntat, claredat, l'esperit de Fabra, la bona voluntat de tothom i el fet de que els valencians, els mallorquins ja hi havien entrat, diguem, però que els valencians, aquest tros de casa nostra, doncs, també hi entrés. I és fonamental que ho celebrem i que continuem maldant per acabar de construir el que volien construir ells, perquè la història no ens ha estat sempre favorable i la situació avui continua sent dramàtica, no és pas fàcil, però tampoc hem de fallir. També hi ha moltes, i ho sentireu ara, segur que hi ha molts esdeveniments, moltes tendències en aquests moments en el marc dels nostres països, de Catalunya, dels països catalans, doncs que donen
esperança. I no pas irracional, eh? No una esperança irracional, de, allò, ja que parlo de llengües, wishful thinking, no hi ha traducció de l'expressió anglesa, traducció correcta o fàcil, d'aquest pensament desitjós, no hi ha traducció exacta, que ennobleix l'esperit humà i certament l'esperit de Catalunya. Senyores i senyors, dono paraules i primer començarem amb Vicent Pitarch, és membre de la secció filològica, membre de l'Institut, i és el delegat de l'Institut de l'Acadèmia Nacional a Castelló. Vicent. Gràcies. Sisplau. Senyor president, senyor rector de la Universitat Jaume I, col·legues, senyores i senyors. M'han de permetre d'entrada que manifeste profundament gratificat per la fortuna de participar en la commemoració que ens congrega a la Casa Gran de la Catalanitat. És d'ací, precisament, que va eixir la llum que guia el procés de les normes de Castelló. I ara, al cap de 80 anys d'aquell episodi venturós, nosaltres, procedents del País Valencià, venim a la nostra Acadèmia Nacional a retre-li testimoniatge de reconeixença pel seu mestratge i, en concret, per la dedicació perseverant a establir la normativa de la llengua catalana i a vetllar perquè el procés de normalització d'aquesta llengua sigui coherent arreu del seu àmbit lingüístic, d'acord amb l'article 3 dels Estatuts. Alhora, d'aquesta sala noble estant, renovem la nostra lleialtat envers la institució que ens acull i també el compromís de fidelitat envers el llegat civil que ens van deixar els 61 valencianistes i les 14 institucions que acordaren d'assumir la reforma fabriana en nom del conjunt del País Valencià. La decisió d'acordar les normes de Castelló fou, sens dubte, de transcendència històrica per al conjunt de la catalanitat, convé remarcar-ho, no pas exclusivament valenciana. I ben mirat, el procés normativitzador valencià tampoc no va constituir, en contra del que hom podria suposar, cap mena de decalatge respecte de la dinàmica general catalana. En efecte, el mateix 1932, la publicació del Diccionari General arredonia, en el nostre cas, el conjunt del corpus estàndard codificador de les llengües, integrat, com és sabut, per la tríada clàssica de l'ortografia, la gramàtica i el diccionari, alhora que al Principat de Catalunya s'ensorraven els darrers reductes de la resistència enfront de la reforma fabriana. I encara el mateix any 1932, també les Balears s'incorporaven de ple a la magna obra fabriana que dirigia l'Institut, arran de la desaparició de mossèn Alcover, l'infatigable apòstol de la llengua. Per cert, enguany, a les nostres commemoracions de les normes hem incorporat els homenatges a Pompeu Fabra i a Antoni Maria Alcover, a Josep Pasqual i Tirado i a Joan Fuster, tot insistint en les diverses facetes que connecten aquestes quatre figures emblemàtiques amb el procés normativitzador. En definitiva, l'acceptació de les normes de Castelló bé pot representar el triomf definitiu de la normativització global de la llengua catalana, això és, la plena modernització del català contemporani. I doncs, amb l'homenatge que ens aplega ací, homenagem el ple accés a la modernitat de l'idioma nacional. A través d'elles hem entrat en la normalitat, sentenciava Joan Fuster a Castelló el 1982. Per descomptat, la nostra acadèmia, la institució vigilant i propulsora de la dinàmica de la llengua, no podia mantenir-se al marge de les commemoracions del 80è aniversari de les normes, que tot al llarg d'enguany s'han estès per la geografia valenciana, des d'Alacant fins a Benicarló, a través d'un itinerari que va començar amb l'any nou mitjançant la 43a renovació de la Flama de la Llengua Catalana en homenatge a Pompeu Fabra i que no s'aturarà fins a la vespre de Nadal. Precisament l'acte present, investida la solemnitat afegida que hi aporten institucions digníssimes com la Universitat Jaume I, la xarxa Vives d'Universitats, l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i Escola Valenciana, constitueix una contribució admirable a la celebració del 80è aniversari de les normes. No cal dir que l'Institut d'Estudis Catalans agraeix aquestes contribucions tan valuoses, així com l'aportació que fan ací i allà
les nombroses entitats civils i l'àmplia participació social que han confluït durant tot l'any a mantenir viva la flama de les normes de Castelló. I a fer que és gràcies en bona part a la tasca de pedagogia popular que la societat valenciana ha comprès bé dos dels grans missatges que porten implícits en les normes de Castelló. Això és, un, el valencià és la llengua nacional del País Valencià, i dos, el valencià és el nostre català. Ben clars que els havia deixat establerts ja aquests missatges l'ínclita Societat Castellonenca de Cultura, a través sobretot dels seus socis més representatius, com ara Salvador Guinot, Lluís Revest, Àngel Sánchez Gossalvo o Gaeta Huguet, en sintonia amb altres signataris egregis, com ara Adolf Piscueta, Carles Salvador, Enric Soler i Godes, Manuel Sánchez Guarner, Emili Gómez, Nadal i tants d'altres. Els dos missatges aduïts reapareixerien, per cert, en el Parlament que Joan Fuster ens adreçava a la magna commemoració del cinquantenari de les normes tinguda a la plaça de Bous de Castelló el 25 d'abril de 1982. Decididament, aquella fou una festa extraordinària i irrepetible dins el procés cíclic en el qual cada 10 anys la societat valenciana rememora i vindica les normes de Castelló, amb la consciència clara que aquestes s'han consolidat. També el País Valencià ha guanyat Pompeu Fabra la seva batalla, proclamava davant la tomba de Fabra un text fusterià allà pel 1963. I bé que ho recorden Jordi Mir i també Albert Jané. Tanmateix, tot i la seva consolidació, les normes continuen sent vulnerables, en la mesura que n'és de vulnerable el conjunt de la normativització catalana, sens dubte a causa del dèficit de poder polític sobirà que l'assumesca com a pròpia aquesta normativització. I ara que fer desment de les commemoracions periòdiques de les normes, considero oportú de deixar constància així del protagonisme que hi va assumir l'any 1992 la flamant Universitat Jaume I, de la mateixa manera que l'any 2002, acabada d'inaugurar, l'Institut d'Estudis Catalans a través de la seu castellonenca es situava al capdavant de les entitats compromeses en l'organització del 70è aniversari. D'aleshores ençà, totes dues institucions, l'UGI i l'IEC, compartim la responsabilitat i l'honor de dignificar i difondre el llegat de les normes de Castelló. I enguany ho fem amb la col·laboració generosa de diverses entitats castellonenques, culturals, de lleure, sindicals i polítiques, entre les quals emergeix amb una militància inconfusible la plataforma cívica Castelló per la Llengua. Sovint hom té la tentació d'imaginar què hauria estat de la societat valenciana si no s'hagués produït l'acord venturós de 1932 a Castelló de la Plana. En un tal cas, desprovista la llengua de l'estabilitat i la coherència que aporta la reglamentació gramatical, que hauria pogut travessar la llarga nit del franquisme sense fragmentar-se, sense esdevenir un vulgar patuès? Per la seva banda, el professor Sánchez Guarner insistia en el diagnòstic que plantejava en termes de dilema, o Fabra o el caos. Siga com siga, les normes de Castelló tenen la seva quota de mèrit en la formidable producció cultural que ara mateix genera al País Valencià la llengua catalana en nombrosos camps, de la recerca científica i de la creació literària, de la docència en tots els nivells i de l'associacionisme. Ara ens acompanyen, tot compartint el nostre homenatge, representant qualificats d'entitats que són testimoniatges magnífics de la vitalitat del català en la vida cultural valenciana. La Universitat Jaume I i la xarxa Vives, gràcies magnífic rector. L'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, gràcies senyor director. I Escola Valenciana, gràcies senyors president i vicepresident. El repte que tenim pendent és el de potenciar la vitalitat que manté la llengua que les normes van dignificar, des d'una posició de resistència ferma enfront dels plans actuals que maquinen destruir els models educatius vigents al País Valencià, però també a les Balears i al Principat, i de destruir-los precisament
en la mesura que resulten eficaços per a la convivència i la normalitat social. Des de la consciència de la gravetat de l'hora present, ben actual que ressona la consigna o ara o mai, i des de la lleialtat i la vindicació ferma que reclamen les normes, Castelló per la Llengua convoca, com fa cada any, una manifestació popular de caràcter tan festiu com convinga i alhora tan enèrgic com calga pel dia 15 de desembre sota el dilema que no et retallen la llengua. I tal com feia la convocatòria de la PLEC de l'any 1982, la d'enguany també repeteix la invitació de totes i tots a Castelló. Ja ho sabeu, la cloenda del 80è aniversari de les normes de Castelló bé podria esdevenir la porta que obri el centenari de les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans. La continuïtat no podia ser més exacta ni més oportuna. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pitarch. Ara sentirem l'il·lustríssim senyor Germà Colón, que és membre de l'Institut i de la secció filològica d'aquesta casa. Germà. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor president de la secció filològica de l'Institut, magnífic senyor rector de la Universitat de Castelló, Jaume I, senyores i senyors, em sento molt honorat de prendre la paraula per parlar de les normes de Castelló o normes del 32 i de l'acord assolit per un grup de valencians de diversa procedència ideològica que en aquell any 1932 es van reunir a Castelló per signar un acord de normalització del valencià. El mot català no s'hi esmenta, però en realitat les normes, remarqueu el mot normes, són una adaptació lliure de les normes ortogràfiques del 1913 de l'Institut d'Estudis Catalans. La reunió es feu a Castelló perquè, com digué aleshores Azorín, era Castelló la capital cultural del País Valencià, gràcies, sobretot, a la Societat Castellonenca de Cultura, que des de 1921 publicava i encara publica un butlletí on han aparegut excel·lents estudis filològics i històrics. Vaig conèixer i tractar molt sovint en Lluís Revest i Àngel Sánchez Gosalvo. Desgraciadament, no vaig poder conèixer el narrador i novel·lista Josep Pasqual Tirado ni Salvador Guinot. Aquests van ser els signataris de les normes i ànima de la societat. Sánchez Gosalvo sempre fou fidel a les noves disposicions. Revest en fou el principal redactor. Sé, i me'n va parlar, però que a ell, que era un bon historiador, avesat a llegir documentació de la terra, no li agradaven dues coses: l'article masculí el i la preposició amb. Preferia els arcaïsmes lo i ap, però disciplinadament acceptar les normes. Molt poc abans, l'any 1930, havia publicat un llibret magnífic, ben assenyat, titulat La llengua valenciana, notes per al seu estudi i conreu, on defensava el seu punt de vista. Desgraciadament, l'obra va ser ressenyada per un prohom del Principat que la criticà amb agror. Revest, decebut, sense entrar en polèmiques, va decidir escriure ja només en castellà. I ara diré dues coses que el descriuen. Des de Lovaina li vaig enviar una separata meva redactada en francès.
i m'en donà les gràcies en una llarga carta també escrita en francès. Poc abans de morir, el 1963, va rebre la meva edició del llibre d'Hores i al butlletí de la Castellonenca va publicar-ne una ressenya escrita en el català més normatiu. Per a mi fou un obsequi que sempre li agrairé. Vaig anar sovint a la Societat Castellonenca de Cultura, cada cop que tornava a Castelló. No hi vaig sentir parlar més de les normes, però aquestes foren aplicades en el butlletí i en les publicacions de la societat, i sé que Sánchez Gossalvo s'ocupà de rebre i corregir mant original. No entraré ara a especificar el contingut d'aquest fullet de les normes de Castelló de només 16 pàgines, en el sentit que es posen, per exemple, al paràgraf 6è, que fa, cito, en fi de paraula s'escriu C, arc, solc, excepcions darrere consonant en paraules de les quals porten G els femenins i derivats, amarg, compareu amarga, amargó. Doncs deixem això. Aquestes normes van ser de concòrdia entre els valencians, encapçalades per la signatura de les persones més representatives de la València d'aquell temps, des del pare Lluís Fullana, el canonge Josep Sánchez Cibera i Carles Salvador, fins a personalitats aleshores molt joves com l'enyorat Manuel Sánchez Guarner. Què són les normes de Castelló? Fixeu-vos un moment en la paraula normes. Ja ho he dit, tenen un precedent immediat i que ningú no va voler amagar, les normes de l'Institut d'Estudis Catalans, de 1913. És clar que sent les coses com són, rebus, sic, stantibus, no es podia dir obertament que els escriptors s'havien de regir per aquelles disposicions catalanes. En realitat, les nostres hi van ser calcades, tanmateix, amb qualque retoquet per contentar algunes personalitats. L'harmonia durà fins als anys 1974 o 75, és a dir, que durant la negra nit del franquisme, tots els valencians que usaven la nostra llengua, des de Xavier Casp i Miquel Atler, a Joan Fuster i a Vicent Andrés Estellers, seguiren pacíficament i fructíferament el model normatiu. La cosa es desballestà quan arribava la democràcia. No faré la història d'unes lluites que solament han perjudicat el desenvolupament normal de la nostra llengua i de la nostra cultura. No us parlaré d'aquesta, diguem-ne, entelèquia o fantasma que on es va inventar el Puig el dia 7 de març de 1981, anomenada Real Acadèmia. Ara sembla que el riu torna a mare. Tant de bo sigui així i que l'ortografia, la morfologia o el lèxic deixin de ser instruments de la nostra divisió, del nostre enfrontament. He viscut escenes ridícules i desgraciades pèrdues de temps, d'un temps que s'hauria d'haver aprofitat per a l'estudi. Les normes de Castelló han esdevingut avui el símbol de la unitat de l'idioma. Però haig de fer una confessió. Fins l'any 1982, any del cinquantenari, no coneixia aquestes bases que són principalment ortogràfiques. Diria que això de les normes no ha estat mai la meva preocupació. Havent-me ocupat sobretot de la llengua antiga, dels furs de València, del llibre del Consolat del Mar, etc., una de les coses més atractives per a mi era l'extraordinària llibertat d'aquells escrits, no la coerció academitzant. Vaig aprendre a llegir i a escriure el català en els anys 40, devorant el que queia a les meves mans sense cànons. Quan un bon dia del 1982 vaig veure publicades al butlletí de la Societat Castellonenca de Cultura les famoses bases, vaig adonar-me tot seguit que pràcticament eren les de l'Institut i amb juvenívola lleugeresa vaig atribuir-les a l'afany d'uns senyors
que en lloc d'obeir volien figurar. Avui, amb major perspectiva, reconec les dificultats i els entrebancs que l'obediència cega a les de l'Institut d'Estudis Catalans haurien congriat a València. M'adono clarament que les bases castellonenques resumeixen simplificant-les les normes de l'Institut, però davant el desori lingüístic existent a la València dels anys 20 i 30 del segle passat, el mateix fet d'haver-les signades constituïa un intent generós de resoldre un plet antic i delicat. I hagué, cal dir-ho, respectables sacrificis d'amor propi. I veig dos nivells a les nostres normes. D'una banda, el rigor metodològic d'alguns, com un Lluís Revest, que tot mostrant una preferència per certs trets arcaics, acceptava disciplinadament la doctrina de l'Institut. De l'altra, les concessions fetes a algunes personalitats, les quals, sense tenir esment de filologia, volgueren intervenir en l'afer. Això es nota en la tria d'exemples, en qüestions de fonètica, sobre el valor de les sibilants, per exemple. Diu, per a que prenga el so de CH francesa, s'interposa una T, empatxar, despatx. Ara, això no té res a veure amb el francès. Això deu ser obra d'aquest darrer grup. Es manifesta la divergència fins i tot en la redacció. Els uns mantenen els seus punts de vista científics i els altres parlen de tals mots i llurs derivats. Amb tot, les normes van assolir un objectiu. A poc, la gent s'hi avesà. Vingué la Guerra Civil. La doctrina era recollida i exposada amb coherència en les gramàtiques divulgadores d'en Carles Salvador, en els cursos de l'Orrat Penat i en la gramàtica valenciana de Manuel Sánchez Guarné de l'editorial Torre el 1950. En uns anys difícils, el sistema gràfic esdevingué general. A les terres del sud, on la pronúncia de tipus occidental permet l'aplicació immediata de les normes, més raó de Planyer-Sen haurien tingut mallorquins i catalans orientals, el problema no era de grafia. Llegiu, per exemple, el Tirant-lo Blanc i veureu que la grafia és quasi la de les normes, si prescindim del CH final, de l'H antihiàtica o de la conjunció copulativa, que llavors s'escrivia E. El problema era d'acceptació sociològica de la llengua autòctona. Jo, de fora estant, aquells anys no hi veia cap perill i em mostrava optimista. Solament el 1975 vaig rebre des de València unes preguntes sobre el pretès mossarabisme del valencià que m'inquietaren. Avui sabem què han donat els esforços de certs cercles per trobar una personalitat valenciana, una valenciania, etc. L'objectiu era destruir les normes, és a dir, la grafia, la cara o aspecte exterior de la llengua. No ho han aconseguit i hem de felicitar-nos-en. Vinguem ara a demanar-nos per quina finalitat serveix la norma o les normes, siguin normes ètiques, estètiques, lògiques, jurídiques i tècniques. Està molt clar, per tal de complir-les, per ajustar-nos-hi com a regla, model o ideal. Ara, per retre homenatge al coratge i al patriotisme d'aquelles persones que el 1932 vingueren al meu poble, Castelló de la Plana, a cercar l'acord i l'harmonia, faig unes ben curtes, massa curtes consideracions sobre el mateix títol, les normes, la norma. La paraula norma ve del llatí norma, escaire. És un cultisme.
El seu sentit primer en les llengües clàssiques era el d'escaire que usen els paletes, el qual, permetent de traçar una línia perpendicular, és model i mesura de l'angle recte. L'arquitecte i enginyer llatí Vitruvi, en el seu tractat d'arquitectura de l'any 23 abans de Crist, escriu «Anguli ad normam respondentes». Isidor de Sevilla, en les seves etimologies o orígenes, en el capítol 18 del llibre 21, parla dels instruments per edificar. El primer d'ells és la norma en el sentit d'escaire. Diu, la construcció dels parets deu fer-se segons l'escaire i han de respondre a la plomada. Norma és vocable grec i sense ella no es pot fer res que sigui recte. En el tractat italià Somma de Vizi e delle Virtù llegim «Elli fa tutto a norma et accorda». Encara en castellà, l'anomenat Diccionario d'Autoridades, que és la primera edició del repertori acadèmic espanyol, l'any 1734 defineix norma així: la esquadra de que usan los artífices para arreglar y ajustar los maderos, piedras y otras cosas. De norma es forma l'adjectiu normalis, fet amb escaire, perpendicular. Però aviat el terme comença a usar-se amb una significació abstracta en l'escolàstica i abans amb el sentit de disposició, precepte, directiva. I així ho trobem ja en els escrits de Marcianus Capella cap a l'any 400. La influència de Capella, de Nuptis Philosophiae et Mercurii, en l'edat mitjana va ser extraordinària i condicionar durant molt de temps la concepció del saber. Pensem en el seguiment que hi fa Albertus Magnus. Així ben d'hora, comença a distingir-se entre normes ètiques, estètiques i lògiques, i també hi ha les normes jurídiques i tècniques. Avui en dia, tots els idiomes de cultura usen norma en el sentit abstracte, metafòric. El que no sabem esbrinar és si en les llengües romàniques i germàniques hi ha hagut poligènesi o el terme ha irradiat d'una d'elles. En francès trobem norme al segle XII, en Benoît de Saint-Maur, però en aquesta llengua norme és una paraula semblant al riu Guadiana. Apareix a una època i al punt desapareix per un llarg període. Després del segle XII fins al XV no queda rastre i després del XV i XVI no es troba fins a la darreria del XVIII, moment en què pren volada. Potser no s'ha mirat massa bé la documentació, però el caràcter, diguem-ne, guadianer s'imposa si no tenim més proves. El nacionalisme ha entrat desgraciadament en l'assumpte. Autors italians diuen que el francès ha arribat a través de Brunetto Latini, que, com sabeu, era italià, però va escriure el seu tresor en francès. Aquest suposat manlleu no és possible perquè Brunetto viu al segle XIII i, en canvi, al XII, exactament el 1165, ja tenim documentada la paraula per l'esmentat Benoît de Saint-Maur en frases com «mettre norme à une affaire», «mettre norme». En castellà, Coromines diu que encara no surt al segle XVII, en Vicente Espinel. Això és inexacte. A part que ja és com a terme vulgar en el repertori d'Alonso de Palencia del 1490, trobem norma a la darreria del segle XIV i començaments del XV com a precepte mèdic que cal seguir, com a prescripció. Por esto, el título tercio, por recta norma, aducir es consecuente al segundo, porque después de la mundificación necesario es seguir la confortación.
I més endavant, pruebo el primero por tal regla y norma. En la nostra llengua, norma no entra en la lexicografia fins l'any 1839, amb Pere Labèrnia, el qual, per cert, era castellonenc de Traiguera. Hi ha només un esment de norma escaire en el diccionari de Torra del 1640. Clar que el terme apareix molt abans que no el recullin els diccionaris. A la darreria del segle XIV, per exemple, quan fa Francesc Eximenis escriu el terç del cristià, diu: «Alguns són que cascun any muden norma de vestir». I en el seu llibre de les dones aconsella als marits que no deixen a llur muller, dic, massa descobrir la carn, ni ésser gran finestrera, en tota part de manera tenir norma d'honestat. I la paraula continua bledana durant tot el segle XV i següents, i són molts els autors valencians i principatins que l'usen, com Pero Martínez, Jaume Roig en el seu Espill, o l'autor del Procés de Viudes e Donzelles. En totes les llengües romàniques, l'adjectiu derivat normal és més tardà i durant molt de temps serà únicament un terme geomètric amb la significació de perpendicular. Es parla de línia normal i és aquella que cau perpendicularment a la tangent d'una corba o de pla normal. Només a la fi del segle XVIII, a França, amb la Revolució Francesa, el 1793, es crea l'École Normale, és a dir, la que havia de servir de model conforme a la regla de conducta. I més tard, el 1845, s'erigeix l'École Normale Supérieure. Això va ser copiat per tota Europa. I així tenim la normal o l'escola normal que tots hem conegut. Entre parèntesi diré que per tot arreu anormal i enorme són molt matiners i pot ser que això respongui a la maldat de la gent. Tots els derivats, normalitat, normatiu, normalització, normista, etc., són molt recents entre nosaltres i també fora. Diré de passada que l'estudi en general dels reflexos romànics i germànics del llatí norma i normalis no estan gaire ben estudiats i que caldria ocupar-se'n de prop. Però el que ací i ara m'interessa destacar és la norma, plural normes, i aquest llatinisme sí que és ben antic i genuí. I així tenim les normes de l'Institut i les normes de Castelló, dos en un. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Germà Colón, per la vostra intervenció, que ha començat amb una descripció, una anàlisi objectiva i alhora apassionada de les normes de Castelló i ha acabat amb una reflexió filosòfica del que és la norma i la norma de la nostra llengua. Moltíssimes gràcies. Ara tenim el plaer de demanar al Joan Francesc Mira, membre de l'Institut i de la seva secció de Filosofia i Ciències Socials, que ens parli de norma i cultura sobre l'espai de la llengua escrita. Endavant. Senyor president de l'Institut, senyor rector, col·legues i amics presents, a mi em toca, tal com més o menys tenia previst, canviar de dimensió d'aspecte després d'aquesta deliciosa i esplèndida exhibició d'erudició. L'erudició no sempre és avorrida, com heu pogut observar. De vegades té el seu punt de
de gràcia i de delícia, per, almenys per a mi, que sóc una mena de malalt de les paraules. Bé, abans d'entrar directament en referències directes a aquesta matèria de norma i llengua escrita en aquest acte de commemoració, voldria fer una incursió en el camp dels conceptes i un repàs breu a la història, perquè el tema que ens ocupa ve de lluny, aquest tema de cultura, llengua, literatura, llengua escrita, ve de lluny i tampoc no és el nostre cas l'únic en què es confonen o es dissolen els espais de la llengua, de la cultura i de la literatura. En primer lloc, crec que no hauríem d'identificar, com solem fer a casa nostra amb molt bona fe, l'àmbit propi d'un idioma i el marc d'una cultura. El tema és més complex del que sembla i no voldria entrar-hi de fons ni tampoc deixar-lo de banda amb algunes afirmacions simplificadores, tot sabent que poden resultar discutibles, i per això les faig. En primer lloc, no sempre, ni de bon tros, es produeix la coincidència entre una cultura i una llengua, qualsevol que sigui el sentit que donem al primer terme. O sigui, què és una cultura? Jo sobre això he escrit massa papers i tot, i algun llibre fins i tot. Es produirà aquesta coincidència, es produirà més fàcilment en societats de dimensió reduïda, relativament simples i en condicions d'escassa intercomunicació. En la Grècia clàssica, per exemple, allà on es parlava grec, podem estar segurs que els aspectes no lingüístics de la cultura, les arts plàstiques, l'arquitectura, el culte, la política, eren també substancialment grecs. En la major part de les societats dites tribals també podem tenir el mateix marge de probabilitat. I per citar-ne una que conec personalment, de Zimbàbue, si vostè parla Nàmbia, ja sabem com enterra els seus morts. Si parla Sindbele, ja sabem com construeix la cabana i quina festa farà el dia del casament. Però ja no podem estar-ne tan segurs quan es tracta d'espais tan extensos i complexos com era, per exemple, el món romà. El llatí era per tot, l'imperi, llengua culta, urbana i oficial, i també es troba en totes les províncies de l'imperi una mateixa arquitectura culta, diguem-ne, una mateixa estructura administrativa, entre altres coses. Però entre Líbia, la Líbia romana, i Britània, posem per cas, les diferències de substrat ètnic i les distàncies de tot tipus eren tan visibles que tindria poc sentit afirmar que nord-africans i bretons de la Bretanya, aquella, compartien una mateixa cultura. I en termes semblants podríem parlar de la cultura i les cultures de l'Europa medieval, unides per l'Església, pel llatí, per l'arquitectura romànica o gòtica i per tantes altres coses, però progressivament separades per llengües diferents que anaven donant origen a literatures diverses i espais de comunicació cada vegada més coincidents amb el territori de l'idioma. Al segle XV, posem per cas, la cultura catalana era en primer lloc una expressió regional de la cultura cristiana i europea occidental, no diferent, en tant que tal, de la italiana, la castellana o la francesa. Però en segon lloc, havia desenrotllat un conjunt de trets que apareixen especialment en els territoris on es parla català, com ara uns aspectes característics de les relacions comercials, de les institucions de govern o d'aquella arquitectura que segles després es va dir gòtica. I en tercer lloc hi apareix una literatura que tinga o no tinga continguts i formes específics es distingeix de les altres per la llengua en què s'expressa. Però l'Europa medieval estava feta d'espais oberts, de fronteres poc estables i de pobles que no eren rígidament estats. En el món modern i contemporani, les condicions van canviar progressivament, per bé i per mal. Els territoris es tanquen amb fronteres rigorosament vigilades. Les llengües, no totes, és clar, esdevenen instrument i expressió dels estats. I alguns estats, amb la llengua fent camí darrere del poder, s'escampen fora dels seus límits originals. Entre el segle XVI i el XX, encara que sovint no ho recordem, Europa va estar feta sobretot de monarquies expansives i d'imperis, interiors i exteriors. I en cada espai imperial s'estenia amb uns mitjans o uns altres
la llengua sobirana, que era invariablement llengua del sobirà, o del poble que més directament s'identificava, el turc, el rus, l'alemany, el francès, l'espanyol o l'anglès. Llavors, no sé si es pot parlar d'una cultura turca que hauria arribat des d'Anatòlia fins al Danubi, o d'una cultura russa ocupant igualment el Turquestan i Finlàndia, o d'una cultura espanyola des de Barcelona fins a Xile. Semblen ganes de parlar per parlar, però no ho són. Per exemple, què tenen en comú les expressions culturals del Mèxic postcolonial, del Perú i de l'Argentina, a part del fet de compartir justament el passat de colònies del mateix imperi i de compartir després la mateixa llengua escrita? Vull dir, quin sentit té parlar d'una cultura hispanoamericana si ha d'incloure per igual el passat i el present? Inca, Quichua, Guaraní, Maia i Azteca. Té poc sentit, però en té algun. Sobretot té algun sentit en aquella part de la cultura que en diem literatura. I la mateixa cosa podríem dir d'una cultura alemanya, preguntar-nos, inclou o no inclou Àustria i Suïssa? I la cultura francesa és també francesa al Quebec i a la Martinica, a Bèlgica, a Haití i a la República de Ginebra? Com hauria dit Fuster parlant de la nació, la pregunta és delicada. Podem complicar-ho més i preguntar a quina cultura pertany, potser pertany entre cometes, a quina cultura pertany la música d'Isaac Albéniz, per exemple, l'Alhambra, el Vallecín i la Rapsodia Espanyola? A quina cultura pertany la pintura de Josep Rivera dit l'Espanyoletto o la ceràmica de l'Alcora produïda per mestres francesos? Pertany a la catalana, a l'espanyola o, en el seu cas, a la valenciana? La resposta la deixa per als amants de les moltes formes de nominalisme poc dialèctic que encara circulen pel món, que en són molts. En qualsevol cas, voler parlar d'una cultura com a coincident amb una llengua seria massa llarg i complicat, si és que volíem dir alguna cosa més que llocs comuns. Deixem-ho córrer, per tant, i parlem de literatura. Parlem de literatura perquè si no és clar que a cada llengua li correspongui una cultura, o què vol dir cultura en aquest cas, sí que és cert que a cada llengua escrita, que cada llengua escrita produeix una literatura i una sola, i això és molt important. No puc evitar ara tampoc introduir una precisió indispensable. La precisió és que pot tenir algun sentit, fins i tot més que geogràfic, parlar de literatura boliviana o equatoriana, literatura belga o suïssa, andalusa o valenciana. És a dir, sempre es podrà trobar alguna cosa en comú dins un territori determinat, sigui del tipus de temes de què escriuen els autors, en una llengua o en més d'una. Siga la coloració donada pel seu marc històric o geogràfic, o siga aquell color particular de la llengua. Però en últim extrem, fetes totes les distincions que vulgueu i acceptades totes les variants territorials o de qualsevol altra mena, una literatura és una llengua literària. Una llengua literària té, almenys habitualment, un sol conjunt de normes per a la llengua escrita, dic almenys habitualment. I significa més que tots els parlants d'una mateixa llengua amb un cert nivell d'alfabetització i d'educació formal poden llegir els mateixos productes literaris com a productes propis, no com a producció exterior a la qual hom té accés a través del coneixement d'una altra llengua o incorporades a través de la traducció a la pròpia llengua. I llavors, per llegir una literatura com a pròpia, no importen tant els temes o la localització, no importa tant el vocabulari o la variant lingüística, importa la llengua literària comuna com a tal i només com a tal, i definint un espai que separa l'intern de l'extern. Com els membres de l'Acadèmia de Cinema de Hollywood que donen l'Oscar primer a un film en anglès i després a un altre en llengua no anglesa. El film en anglès és interior, el film encara que sigui australià, i el film en altra llengua és exterior. O el lector australià, per dir un cas ben remot, que quan a l'escola li expliquen Shakespeare no el considera un autor estranger. O el lector, o l'acadèmic, o el ministre, o l'editor, o el monarca,
espanyol d'Espanya, que cada any pensen en el Premi Cervantes com el gran premi de nostres letres o de la literatura castellana o espanyola, i estatutàriament, i com aquí diu legalment, el Premi Cervantes no pot ser per a un escriptor en català. No és nostre, no és literatura espanyola, és exterior. Mentre que, evidentment, sí que pot ser, i és, per a un escriptor de Mèxic o del Perú. Aquest sí que és interior, sí que és nostre, espanyol. No és segur, doncs, que a Veracruz o Lima i Alcalá de Henares el gruix dels habitants comparteixen una mateixa cultura que superaria oceans i muntanyes. Però sí que és segur que la gent aproximadament culta, és a dir, la gent que té alguns anys d'escolarització i que és capaç de llegir els diaris, la gent aproximadament culta, des de Veracruz fins al Alcalá de Henares, comparteixen la mateixa literatura. I que només consideren seva una llengua literària. Només una i la mateixa, amb una sola gramàtica i un sol diccionari normatiu comú. Cal recordar, encara que no és directament el tema, bueno, no estic segur si és o no és directament, cal recordar quin ha estat durant alguns segles, fixeu-vos el que vaig a dir, quin ha estat durant alguns segles la llengua literària que efectivament compartia la població aproximadament culta, dic una altra vegada, de Lleida, Barcelona, Alacant o la ciutat de Mallorca. L'única llengua literària que compartien durant molts segles era la mateixa que els lectors de Caracas, Buenos Aires i Sevilla. És a dir, la del Premi Cervantes. Per això és tan important tenir present que cada llengua escrita correspon a una literatura i només a una. Perquè, i aquí ve la part més important, compartir com a pròpia una literatura significa considerar la mateixa llengua com a pròpia i comuna. I amb la llengua, no cal dir-ho, van moltes coses més. En el nostre cas, quan a partir del segle XVI la poca gent que al nostre país sabia una mica de lletra i comencen a escriure i sobretot a llegir en castellà. I no vol dir això, no vol dir únicament que entren en un mercat espanyol, el mercat dels editors i de les companyies itinerants de teatre, per exemple, sinó que entren també en un espai castellano-espanyol d'identitat cada vegada més nacional. Vol dir que llegir i escriure en castellà significava o va significar progressivament assumir com a propis els autors de la literatura castellana. Pensar, que pensava la gent que llegia, a Barcelona o a València, pensar que Cervantes, Quevedo, etc., eren grans escriptors nostres. Penseu una cosa, quants carrers i places els hem dedicat en els nostres pobles i ciutats? A Cervantes, Quevedo, Lope de Vega, Calderón i companyia. I fins i tot a Zorrilla, que ja és. I ràpidament passar a considerar igualment nostres Don Pelayo, Cid Campeador, Hernán Cortés i Pizarro. I torneu a repassar els carrers. Aquí prop n'hi ha una. He dit el fundador de la Reconquista Espanyola, un carrer de Pelayo ben important. I no crec que fos un gran heroi de la història de Catalunya. Penseu per què. I paral·lelament, inevitablement, es dissolgué a poc a poc la percepció d'una cultura en llengua catalana, diguéssim catalana o valenciana, com a cultura pròpia, com a models propis, com a literatura nacional pròpia i tota la resta que hi va lligat. No explica res que no siga perfectament conegut. No llegir es va convertir progressivament en no saber, en no sentir. Si alguna visió clara van tindre ja des dels inicis alguns homes de la Renaixença, alguns, no tots, és justament aquella idea que Joaquim Rubió i Ors expressa el 1841 en el pròleg de l'Ogaiter del Llobregat, i que a mi m'agrada repetir. Diu, Catalunya, bueno, ho deia en 1841, ara no sé què diria, alerta, Catalunya no pot aspirar encara a la independència, no a la política, pues pesa molt poc en comparació de les demés nacions, però sí a la literària. Alerta, aquesta idea d'independència literària, fixeu-vos, de 1841, és una idea molt més revolucionària i més nova i actual que no sembla. Després vindria una certa independència mental i moral,
uns projectes d'independència cultural, entre altres la fundació d'aquesta casa, i altres programes per superar dependències diverses. I deixem aquí. Sembla que, com en tants altres casos comparables a Europa, calia començar per la literatura i després continuar, que és exactament el que no va fer ningú, o almenys ningú que tingués algun pes i influència en la tímida renaixença valenciana, per als quals la independència literària simplement no era pensable. Per a ells, separar-se, diríem, de la literatura espanyola anava més enllà del que podien imaginar les elites urbanes, incorporades ja, les elites urbanes valencianes, incorporades en cos i ànima a la cultura castellano-espanyola. A quina, si no, en aquell temps. Gràcies, encara, que van recordar aquella fantasia del Llemosí, que almenys garantia una certa correspondència amb els versos que es feien a Barcelona i a Mallorca. I, tampoc és cap broma, d'aquell Llemosí vingué un català reconegut com a llengua literària pròpia i una relació més intensa del, diguem-ne, valencianisme literari del primer terç del segle XX amb la literatura que es feia a Barcelona. I d'ací la primera reunificació normativa de l'any 32, que ara commemorem, i sense la qual res del que ha vingut després hauria estat possible. De tot això, d'aquella història, una miqueta més remota o més pròxima, de tot això venim tots, i gràcies a tot això, començant pel Llemosí i don Teodor Llorente i acabant per les normes del 32, i gràcies a tot això, ara mateix hi ha al País Valencià una llengua literària que és la mateixa d'Ausias Marc i del Tirant, de Maragall i de Llorenç Villalonga, i no únicament la de Calderón de la Barca i Azorín, tal com era del tot previsible fa un segle i mig o un segle. Era l'única cosa previsible i no ha sigut així. Aquest és un resum interessant de la història, d'unes normes i d'una literatura. El, diguem-ne, nou nacionalisme valencià dels anys 60 i 70 va començar a funcionar amb llibres, llibreries, editorials i cursos de gramàtica. Segurament, encara que amb retard, no podia ser d'una altra manera. Al País Valencià, la poca o molta gent que es va anar, diem, reincorporant a la pròpia comunitat nacional ho va fer llegint i assumint la consciència que allò que llegia era català i, si era literatura, era literatura catalana. Els valencians que han guanyat una independència moral, diguem-ne, respecte a la cultura i, per tant, la identitat nacional castellano-espanyola, ho han fet en bona mesura a través de la literatura catalana, substituint en la consideració de nostre nacional, substituint el Cid per Ramon Llull, el Quijote pel Tirant, el Burro Platero per la Vaca Cega i Delibes per Rodoreda i Ortega per Fuster. I si hem assolit un mínim grau de normalitat en comparació a un segle i mig o a un segle abans, o fins i tot a mig segle, és perquè els escriptors valencians hem assumit una norma i hem aprofitat una tradició i una llengua literària que no eren reductivament valencianes. Entre altres coses, perquè ningú no ha demostrat encara que pugui existir una literatura valenciana no catalana, valenciana en valencià vol dir. Les restriccions i les actituds mentals que implica aquest concepte de literatura o llengua valenciana no catalana són prou per impedir tota solvència literària. Som, com diria Sir Francis Bacon de Verulam, a wonderful obstruction of the mind. I quan diu obstruction, aquí ho diu quasi en el sentit, diríem, gàstric de la paraula, és com un restrenyiment que impedeix que pugui sortir res d'aquí. I amb la ment obstruïda no és fàcil fer literatura. I no és qüestió de llengua o dialecte, sinó de perspectiva. El nostre és un espai estret i fràgil, i la nostra és una llengua convalescent i delicada. Segurament no podem resistir els sotracs i els estiraments que resisteixen sense massa risc el castellà o el francès, i no diguem l'anglès, que els resisteix tots, des de l'Índia a l'Àfrica i al Canadà. Ells no tenen cap problema.
Nosaltres podem resistir en la llengua literària un cert estirament i una certa dispersió en la morfologia i en el vocabulari, però només fins a un cert punt. És a dir, només fins al punt que no es perda la percepció d'estar escrivint i llegint en la mateixa llengua. És a dir, que el lector no senta que llegeix en un idioma que sona o li resulta o és percebut com a distant i estrany. Això a vegades és inevitable, però el remei, tal com jo ho veig, no està en la reducció, sinó en l'expansió. Vol dir, no en reduir tota la llengua literària a una sola de les possibilitats normatives o lèxiques. No cal que tots escriguem Cerveixi i Galleda i Noi en comptes de Servisca, Poal i Xiquet. No en reduir-la tampoc a les variants pròpies del territori de cada autor, per molt que aquest territori sigui important, es diga Mallorca o Barcelona. Hi ha autors barcelonins, dic barcelonins entre cometes, perquè no vol dir terme municipal de Barcelona, hi ha autors que gasten un llenguatge que seria l'equivalent, mutatis mutandis, del madrileño Chelí o del porteño de Buenos Aires que tant odiava Borges. I suposen o imaginen que això és normal i regular, no local i dialectal. Vull dir, si el localisme és propi, pensen que ha de ser comú. Quan parlo, doncs, d'expansió enfront de reducció, em refereix a una certa moderació, almenys quan no es tracta de diàlegs realistes i de donar color local, una certa moderació tant en la uniformitat com en la dispersió. Expansió significa emprar uns estàndards que admeten un grau de variació suficient per no allunyar-se de les grans modalitats territorials, però que no arriben a ser percebuts com a distants i estranys fora del propi territori. Ara bé, un cert grau d'estranyesa inicial per als lectors és inevitable. No és fàcil que Cerveixi i Galleda siguin percebuts com a pròxims i propis pels que diuen Servisca i Poal. Però coses així, i més fortes i extenses, passen en altres llengües literàries, i els efectes no són vistos com a dispersió i barrera a la comprensió, sinó com a extensió, vitalitat i riquesa. I finalment, cal recordar que no tot és qüestió de normes ni de noms, sinó de lectures i de llibres. M'agrada repetir una historieta de fa alguns anys, ja fa, que comprava jo el diari en un quiosc prop de casa meva, on venen també material per a una escola veïna. I una nena, demanar, li diu al quiosquer, llibreter, diu, té el llibre de lectura de valencià? I el quiosquer li va donar el llibre de lectura de valencià, que era la plaça del Diamant. Aquesta és la qüestió, i aquest és el remei de la qüestió. Suposa que m'explique, suposa que s'entén. I m'agradaria que la nena o xiqueta, l'escola, el quiosquer i el llibre serviren, servissin o servissin d'exemple i de recordatori. Gràcies. Molt bé, senyor Francesc Mira, moltíssimes gràcies per aquesta anàlisi de la natura i dinàmica de la nostra llengua literària. Ara em plau donar la paraula al senyor Vicent Moreno, que és president d'Escola Valenciana. Endavant, sisplau. Moltes gràcies. Bona tarda, bona nit, bona vesprada. Com veureu, podem parlar com vulguem, ens entenem segur. Nosaltres de vegades comencem parlant d'això que diu bon dia i donar les gràcies a tota la gent que fa que cada dia es puga dir encara bon dia. En nom d'Escola Valenciana, Federació d'Associacions per la Llengua, que és el seu cognom, vull agrair a l'Institut d'Estudis Catalans que ens hagin convidat a participar en aquest acte. És tot un honor, una satisfacció estar ací. I estic sincerament emocionat de compartir aquest acte amb tots vostès. Soc un mestre d'escola i ací tinc uns companys de viatge, com poden vostès imaginar, però importants per a mi, no? La celebració dels 80 anys de la creació de les normes de Castelló, una fita que ha estat clau per iniciar el camí de la normalització de la nostra llengua al País Valencià,
Sense normativa, el valencià, el nostre català, no hauria pogut estudiar. No s'hauria pogut estudiar. Sense normativa no es pot consolidar eixa formació de mestres en la nostra llengua que se va iniciar ja fa temps, ni la formació en la nostra llengua de generacions i generacions d'alumnat que estudien en valencià i el valencià. Sense les normes de Castelló no s'haurien desenvolupat treballs imprescindibles de tants Carles Salvadors, Manuels Sánchez Warners, Enrics Valors, Joans Fusters. Les normes de Castelló van ser la clau que va obrir tots els panys per a desenvolupar coherentment la nostra llengua. Hagueren de passar anys, molts anys, perquè els ciutadans i les ciutadanes valencians poguérem expressar-nos en valencià a diferents àmbits més enllà de la nostra casa. Gràcies a les normes tenim llibres de text, tenim versos, narrativa, ciència, periodisme, cançons, cinema, internet, no al nivell que voldríem, però en tenim. Totes les formes d'expressió possibles en una llengua, la nostra, de forma normalitzada. Les normes de Castelló van entrar a l'escola, van ser la base per a la formació del professorat, que treballa ja fa temps, durant dècades, als centres educatius que tenen la possibilitat d'oferir un ensenyament de qualitat i en valencià, perquè l'escola en valencià és la que nosaltres lluitem i defensem perquè és la de qualitat. Parlar de tot això és parlar de les normes de Castelló. Parlar d'això és recordar que vivim en un país on la defensa més clara i contundent d'una llengua i una normativa lingüística s'ha fet des de la base social. Parlar d'això és rememorar el discurs que fa 30 anys, ja ho han comentat els companys abans, en 1982, Joan Fuster, a la plaça de Bous de Castelló, va celebrar els 50 anys de les normes davant de milers de persones. Com bé sabeu, Escola Valenciana treballem dia a dia per la promoció del valencià, tant dins de l'escola com al carrer, perquè una llengua s'aprèn quan s'utilitza i una llengua està viva quan està fora de l'escola utilitzant-se el dia a dia a tots els àmbits. Una llengua que compta amb regles de joc ortogràfiques i gramaticals, una llengua, el català, que volem dignificar a l'escola i des de l'escola, al carrer i des del carrer, a tots els àmbits d'ús, perquè usar una llengua és poder viure activament en eixa llengua. És per això que avui m'agradaria recordar que estarem el dia 15 de desembre a Castelló de la Plana, junt a totes les entitats i organitzacions que han creat xarxa des de fa temps, però ara més que mai, sota la coordinació de Castelló per la Llengua, en les diferents activitats que s'han organitzat per a fer la gran festa lúdica i reivindicativa que rememorarà els 80 anys de les normes de Castelló. Tothom a Castelló el dia 15 de desembre. Per tot això hem escollit i caminem decididament tots plegats per fer realitat una normalització lingüística de la nostra terra que encara no és realitat en la seva totalitat. Però no defallirem per aconseguir-ho plenament, sempre amb el suport de tothom. Hem de fer que la nostra llengua estiga viva i present a tot arreu. Moltes gràcies, bona nit. Moltes gràcies, Moreno, i sobretot moltes gràcies per la tasca enorme que feu per la nostra llengua comuna al País Valencià i molta sort el dia 15 a Castelló. Ara demanaré paraula al senyor Ferran Carbó, que és el director de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. Bé, moltes gràcies a tots. En primer lloc, vull començar amb l'agraïment i satisfacció. Agraïment perquè com a representant de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, que integra especialistes en filologia catalana de les tres universitats valencianes amb estudis de filologia, és a dir, la Universitat de València, la Universitat Jaume I de Castelló i la Universitat d'Alacant, és un motiu de satisfacció venir avui a l'Institut d'Estudis Catalans i agrair a l'Institut d'Estudis Catalans aquest acte sobre les normes de Castelló. En nom de tots aquells especialistes, per tant, de l'Institut, moltes gràcies. Vull començar recordant que el mes de juliol de l'any 1930, a la revista Taula de Lletres Valencianes, que va editar 38 números entre l'any 27 i l'any 30, es feia una crida titulada als escriptors valencians i a les publicacions valencianes, no?
que era al capdavall un reclam, un intent d'aconseguir la unió de tots els valencianistes d'aquell moment al voltant d'un criteri que era l'adopció de les normes de l'Institut d'Estudis Catalans al País Valencià. I, per tant, la tentativa de fer un reclam buscant una ortografia única. Dos anys més tard d'aquella crida, l'any 32, es repetia la mateixa operació des de la plataforma la revista El Camí. I poc després, de temps després, perdó, impulsat per la Societat Castellonenca de Cultura, es aconseguia finalment l'acord. Un acord en matèria lingüística sense precedents fins aleshores al País Valencià. Aquell acord fou signat un 21 de desembre per 52 escriptors i intel·lectuals i per 14 entitats culturals. Allí hi era tothom, no? Almenys tots els valencianistes importants de l'època i els intel·lectuals de l'època i els escriptors. Hi havia representades totes les tendències i totes les orientacions. Per exemple, en literatura, des de l'avantguardisme d'un Carles Salvador fins al populisme d'un Pasqual Asins, o en política, per exemple, des del marxisme d'un Emili Gómez Nadal fins al conservadorisme d'un Ignasi Villalonga o un Joaquim Reig. Es trobaven tots integrats en aquell acord. Vull esmentar també que entre les associacions que van signar aquell acord ortogràfic hi havia entitats com el Seminari de Filologia de la Universitat de València i també l'Agrupació Valencianista Escolar, els a dir, uns precedents molt llunyans i en els anys 30 de l'àmbit universitari i de l'àmbit docent, és a dir, al capdavall el que avui representen l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, el País Valencià o Escola Valenciana. Entre els signants d'aquells acords, evidentment, dos noms que s'han dit repetidament, Carles Salvador i Manuel Sanchis Guarner. Tots dos, respectivament l'any 1950 i el 1951, van donar un pas immens i definitiu en la normativització amb les seues gramàtiques valencianes. La gramàtica valenciana de Sanchis i les lliçons de gramàtica valenciana amb exercicis pràctics de Carles Salvador. Tots dos al capdavall representaven Carles Salvador com a mestre d'escola Benassal, l'àmbit docent, i l'aplicació de les normes a l'àmbit docent, i Sanchis Guarner com a filòleg i humanista, el desenvolupament de l'estudi acadèmic en el camp científic i en les universitats. Vull recordar, a més, que Sanchis Guarner, un any i només un any després de les normes de Castelló, publicava la primera edició, molt reduïda encara, de la llengua dels valencians. Aquestes obres, aquests autors, tots aquells valencianistes, eren un punt de partida per al País Valencià. Un punt de partida simbòlic i important. Fa poc més d'un any, un 20 d'octubre, a la Universitat de València vam celebrar, conjuntament amb l'Institut d'Estudis Catalans i l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, el centenari del naixement de Manuel Sanchis Guarner. Enguany ens tornem a trobar, ara a Barcelona, celebrant els 80 anys de les normes de l'any 32. També enguany ha estat un any important. Ha estat el cinquantenari de Nosaltres Valencians de Joan Fuster, un protagonista central en la cultura catalana del segle XX. Un pont, el gran pont entre el País Valencià i Catalunya. Són tot plegat commemoracions importants que permeten avançar, permeten retrobar-nos i que, a més, ens fan recordar que no tot és tan fàcil, a banda de recordar els meritoris protagonistes, no tot és tan fàcil encara i que encara hem de romandre vigilants al País Valencià perquè encara hi ha tentatives d'inestabilitat i de diferenciació, de segregació al capdavall. Convé no oblidar-ho avui, perquè, per exemple, el País Valencià continua amagant-se el nom de la llengua en la Generalitat, en les conselleries, en les acadèmies valencianes de la llengua, en els centres docents d'ensenyament,
de diferents àmbits i fins i tot en alguns rectorats de les universitats valencianes. Per tant, hem de continuar endavant recordant aquelles normes i amb la tasca que van fer tots aquells valencianistes dels anys 30 que les van signar, perquè al capdavall, entre les normes de Castelló del 32 i el Nosaltres Valencians de Fuster del 62, havien passat 30 anys, però hi havia un món immens d'evolució que havia estat possible gràcies a la tasca que havien desenvolupat tots aquells valencianistes que les van signar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Carbó, pel que heu dit i per tota la tasca. Us felicito de tota la tasca que fa l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. I ara té la paraula el senyor president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies, senyor president. Senyor magnífic rector de la Universitat Jaume I, senyor director de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, senyor president d'Escola Valenciana, gràcies per ser aquí. Gràcies a tots vostès també, senyores i senyors, per acompanyar-nos en aquest acte. Les meves paraules, forçosament breus, només em limitaré a subratllar algunes idees que han sortit i algunes idees que he reiterat a diferents llocs del territori i en dates més o menys recents. L'acte que avui commemorem simbolitza sobretot l'adhesió general de la societat a l'Institut d'Estudis Catalans com a institució normativa de referència per a tots els usuaris de la nostra llengua. Com ha estat dit, l'adopció de les normes pels intel·lectuals valencians ara fa 80 anys, amb l'acord de Castelló del desembre de 1932, però al mateix temps també la decisió de Francesc de Borja Moll el mateix any d'adoptar definitivament les normes de l'Institut, que ja seguien els intel·lectuals illencs agrupats entorn de la revista La Nostra Terra, i la invitació a Pompeu Fabra perquè fes poc després, l'any 34, el discurs inaugural dels Jocs Florals de Barcelona, que eren l'últim reducte discrepant a Catalunya, exemplifiquen el fet més transcendent de tots, la legitimació social de les propostes normatives de l'Institut d'Estudis Catalans. Tothom hauria de valorar la transcendència del reconeixement social d'aquesta funció de referent acadèmic general que ha tingut durant un segle la secció filològica plasmada en un model normatiu que també, com es deia, des dels inicis ha estat especialment respectuós amb la variació interna de la nostra llengua. Per molt important que fos històricament o que sigui en les etapes més recents el suport de les institucions polítiques o el reconeixement jurídic de la nostra institució com a autoritat lingüística de referència, és aquest reconeixement social el que ens ha assignat i ens assigna la legitimació necessària. Va ser aquesta legitimació social la que va permetre a la llengua catalana mantenir la unitat normativa, com també s'ha dit, enfront dels intents reiterats i a vegades grotescos de deslegitimació que va exercir la dictadura franquista, impedint, per exemple, que s'editessin en la postguerra les obres de Verdaguer en ortografia fabriana. I deixeu-m'ho dir també, és la plena vigència d'aquesta legitimació social la que atorga a l'Institut la condició actual d'autoritat lingüística de referència per al conjunt dels usuaris i els territoris on es parla la nostra llengua, al marge de l'existència o la inexistència de reconeixements jurídics explícits per part de les institucions estatals o les administracions subestatals. Vivim moments convulsos en què la nostra llengua és vilment atacada en alguns territoris i en el conjunt de l'Estat per les mateixes institucions que tenen el compromís de promoure la seva plena recuperació. Però al mateix temps, sabem que tenim al nostre abast
un futur de plenitud que tenim el dret i la capacitat d'aconseguir. I davant d'aquest futur que volem que sigui digne del camí que ens han marcat les persones que avui homenatgem, voldria subratllar de nou, ara i ací, com he fet en diverses ocasions en terres valencianes, que partim de la consciència que tots som uns. De la mateixa manera que tots els que hem nascut, com jo, fora de Catalunya, sabem que compartim la catalanitat, els que no hem nascut al País Valencià som conscients que la nostra realitat lingüística i cultural, històrica, present i futura, seria ben pobra sense les aportacions de valencians com els signants de les normes, com Llorente, com Sánchez Guarner o Enric Valor, dels quals hem celebrat fa poc el centenari, i de molts altres de més recents, com Raimon, que avui mateix, per desgràcia, coincidint amb aquest acte, rep la medalla d'or a la ciutat de Barcelona. O sigui que avui és un bon dia per afirmar de nou que en bona part tots som valencians, que compartim unes mateixes aspiracions i reconeixem sense reserves l'aportació de tots els valencians al nostre patrimoni cultural, al nostre present i a la construcció del futur de plenitud que junts volem aconseguir i l'aconseguirem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor president de la secció filològica. I ara, per cloure l'acte, demanaré al senyor rector, el magnífic rector de la Universitat de Castelló, que ens parli. Endavant. President de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, director de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, president d'Escola Valenciana, senyor Vicent Pitar, amic, membre de la secció filològica i delegat de l'Institut d'Estudis Catalans a Castelló, benvolgut Joan Francesc Mira, membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans i professor de la Universitat Jaume I, benvolgut germà, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i honoris causa per la Universitat Jaume I, senyores i senyors, dir-vos que és per a mi una satisfacció poder participar en aquest acte commemoratiu com a rector de la Universitat Jaume I, per una banda, com a vicepresident segon de la xarxa Vives d'Universitats, que, com sabeu, són la xarxa d'universitats dels territoris de parla catalana, i, per suposat, també com a castellonenc. Les normes ortogràfiques del 32, de 1932, conegudes històricament com les normes de Castelló, van ser el fruit d'una clara voluntat per part d'un significatiu grup d'intel·lectuals de fer un servei social als valencians, que aleshores escrivien, llegien i, sobretot, parlaven en valencià. Un servei prestat amb esperit de diàleg i de consens entre sensibilitats diverses. Crec que ho ha dit germà, va ser un gest generós. Com diríeu així, de seny. Ma mare, que era de l'Alcoià, deia tindre trellat. Doncs bé, aquest col·lectiu de gent o de persones va tindre trellat. Aquest esperit, aquesta voluntat i aquestes actituds que van caracteritzar l'esdeveniment que avui commemorem conformen també el patrimoni heretat d'aquells intel·lectuals respecte del qual tantes i tantes institucions i persones se sentim gratament responsables. La Universitat Jaume I, que sobre els fonaments de la tradició educativa i la cultura pròpia de les comarques castellonenques va assumir l'any 1991, ara complim 21 anys, la responsabilitat de convertir-se en principal motor de desenvolupament socioeconòmic i cultural del seu entorn, mai ha escatimat esforços pel diàleg i la reflexió crítica respecte de la nostra llengua, de la normalització i promoció del seu ús. Aquesta
ha estat una tasca compartida amb la resta d'universitats públiques al País Valencià, que té en l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana el seu màxim exponent i en el treball dels serveis lingüístics universitaris un dels signes més evidents del nostre compromís efectiu amb la llengua pròpia dels valencians i també, òbviament, en la col·laboració d'Escola Valenciana en la creació de les unitats d'estudi multilingüisme. En la xarxa Vives d'Universitats, que conformem 21 universitats dels territoris de parla catalana, les universitats valencianes han trobat un espai de consens a partir del diàleg i l'intercanvi de coneixements en matèria lingüística, entre altres àrees de coneixement, provenents de les institucions d'educació superior de tots els territoris, com dia, de parla catalana. Gràcies a aquest marc interuniversitari de col·laboració, coordinació i actuació conjunta, les universitats públiques valencianes hem fet importants avanços en la promoció de la nostra llengua als entorns més immediats de les nostres universitats, però també en importants fòrums internacionals. De fet, participem en el que són els lectorats de català, col·laborant, evidentment, en l'Institut Ramon Llull i també en l'Institut d'Estudis Catalans. Les normes de Castelló simbolitzen en l'actualitat la unitat de la llengua catalana. Tot i que són una fita concreta del passat, el seu esperit es reflecteix en el present i es projecta sobre el futur. La seva commemoració avui ens ha de moure tots plegats a no caure en el desànim i a refermar una vegada més la nostra convicció en la necessitat de major cooperació dels nostres pobles vers un progrés comú que s'ha d'aixecar sobre la base dels drets culturals que compartim. Les normes que van ser claus en la història comuna dels nostres territoris són avui un punt de trobada i de consens que ens permet reflexionar sobre el camí que ens resta encara per fer. En aquesta línia, les universitats de la xarxa Vives, treballem actualment de manera coordinada gràcies a un primer pla comú de política lingüística del qual ens hem dotat per al període 2012-2014, a partir d'uns criteris compartits de política lingüística. El pla preveu desenes d'accions a partir de quatre eixos fonamentals de treball: la normalització, el multilingüisme, la coordinació i la projecció lingüística. La nostra cultura viu un temps de paradoxes, s'ha comentat així. Precisament ara, quan la cultura catalana ha assolit una projecció internacional més potent, vivim el contrasentit de seguir patint problemes on la llengua pròpia apareix massa sovint vinculada a conflictes polítics que creiem resolts feia dècades. Tant a les Illes com a Catalunya o al País Valencià, els atacs a la llengua catalana i les estratègies de menys valoració i desprotecció del català, en contra de les quals ens hem pronunciat els rectors de la xarxa Vives en diverses ocasions. Tot això són entrebancs que dificulten la difusió de la nostra llengua i ens empobreixen com a poble. No obstant, aquests entrebancs i les dificultats econòmiques i legislatives per les quals travessem ara les universitats, l'actitud respecte de la qüestió lingüística es manté fidel a la història i als raonaments científics. Finalitza aquesta intervenció, evidentment, felicitant a Germà Colom. Gràcies per la teua exposició, jo crec que ha sigut brillant. Pense que ens has fet gaudir en la teua contribució en la primera part, per la teua experiència personal i la teua opinió personal, i en la segona perquè d'alguna manera has fet una exposició acadèmica brillant. A tu, Joan Francesc, moltes gràcies també per l'exposició. Gràcies per recordar-nos a Joan Fuster en la teua ironia, de veritat, i crec que tots han gaudit molt. I sobretot agraïm el que reafirmares i el que d'alguna manera feres patent la necessitat i la presència, evidentment, d'una literatura catalana que cal mantenir. També agraïs a l'Institut d'Estudis Catalans la invitació a participar d'aquest acte, agraïment que faig també en nom, òbviament,
de l'actual president de la xarxa Vives, el rector de la Universitat de Vic, el rector Jordi Montanya, que no ha pogut assistir a aquest acte. La meva presència avui en aquest acte ens serveix per a refermar el compromís de les universitats vers la nostra llengua i la nostra cultura amb l'esperit de consens, de rigor científic i de servei a la societat que vam heretar dels intel·lectuals signataris de les normes de Castelló i que deixarem en herència a les pròximes generacions. I com a institució pública també vull dir que ens unim, òbviament, a donar un suport a la crida de la manifestació del dia 15 de desembre a Castelló per la llengua, per la unitat de la llengua, cridant amb altres veus que no retallen la llengua. Vull que acabar també, com ho ha fet el professor Joan Francesc Mira, amb una anècdota. Recorde en una reunió de la xarxa Vives, on discutíem amb rectors, i són, com vos he comentat, universitats del territori de parla catalana, i un xicotet grup parlaven sobre les diferències lingüístiques. I aleshores els rectors valencians van preguntar, bueno, i què opineu? Vull dir, com parlem els valencians o quina és la percepció que teniu de nosaltres? Diu, bueno, vosaltres parleu català però sou més bròfecs, van comentar, en el nostre parlar. Bé, jo vull que era llegir-vos, perquè crec que encara és temps, un vers, que jo crec, un poema, només del principi i el final, d'un poeta molt bròfec valencià, que és el Vicent Andrés Estellés, però que crec que d'alguna manera condensa, curiosament en aquest poema no vessava cap brofegada, que condensa d'alguna manera el que és l'esperit de lluita, no? que pensaven que ja no feia falta, però que sembla que des del punt de vista com a ciutadans compromesos, no?, en la nostra cultura i en la nostra llengua, és a dir, com a persones cíviques, pues, necessitem recordar. Com sabeu, és el poema, o com intuïvo, és el poema que comença, i ja dic, només llegiré la part inicial i la part final, perquè crec que comença d'alguna manera amb una desesperança, però acaba, jo crec que amb una certa esperança, i que diu, assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols i et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre es dormen les teues gens i tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. I remata el poema dient: potser et maten, potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Això, caminem decididament, particularment el dia 15 de desembre. Moltes gràcies.